Corgan és important. Per principis elegants, quan això és important. Jo, si sortís un DVD a aquestes hores, amb aquest nivell, no estaria tranquil·la. Galió Parda! Important! Cor gran és un cor gran. Bona sintonia, sí. Santi Serratosa, si això camines perquè hi ha una mina de disciplina meravellosa. Sento haver-rat quan he dit que sols mana qui paga perquè aquí el micro mana el Serratosa. Té un cor gran, té un cor gran. Té un cor gran, té un cor gran. Explica'ls-hi. Té un cor gran, té un cor gran. I per principis elegants, mana, això és important. Jo en el reggaeton d'adversaris, tio. Fantàstic, fantàstic. Perfecte. Brutal. What the hell is going on? De la ciutat del bon menjar i del bon beure i de molts fills de puta, però una gran persona. Arecio Smith als teclats. Bastio! Astrio, ça défonce. Adversity, ça défonce. C'est un dégueulasse. Això acaba de començar. Va, família, no proveu això sense la supervisió d'un adult. És Santi Cadet a la guitarra, el puto amo de Avinyó, família. Arte es la mentira que nos permite comprender la verdad. Això està tothom. Però és una cosa personal. És increïble, no? Amb la intimitat punxa patxanga. Gràcies. No podeu dir avui. DJ Singular! Final apoteòsic per una trajectòria impecable, eh? Bueno, i res, acabo d'arribar ara, que hem fet un concert, no, i tal? Com es dirà el DVD? Risoteràpia. Risoteràpia és un bon nom pel DVD, eh? Jo firmo.